Espinelves ha tornat a obrir les portes del municipi a tots els visitants que han assistit al ja tradicional mercat artesanal i de quilòmetre zero que té lloc el primer diumenge de cada mes. Aquest diumenge el mercat ha obert les portes tornant a l'horari de matins de 9:45 a 3:45 del migdia. Durant tot el dia el mercat ha realitzat diverses activitats per nens i exposicions diverses per tothom. A banda, ha acollit una gran varietat de parades on es troben embotits de la comarca, joieria feta a mà o artesania, entre d'altres. El mercat d'Espinelves va néixer per donar valor afegit a les visites durant el cap de setmana al municipi de poc més de 200 habitants, sent aquesta una proposta que moltes persones, sobretot veïns de les comarques d'Osona i de la Selva, ja tenen fixada com habitual al calendari. La pròxima edició del mercat tindrà lloc el 3 de novembre i es farà una pausa per poder acollir la tradicional Fira de l'Avet al desembre.